manifestat... Els valdoreixencs així ho van voler i aquest dissabte el candidat de CiU Actuem a Valldoreix, Josep Puig, n'ha pres possessió de la presidència de l'MD per als propers 4 anys, un mandat en què el nou president s'ha compromès a treballar pel reconeixement de les entitats municipals descentralitzades. Iniciem aquest mandat amb il·lusió i moltes esperances de poder avançar en el nostre projecte de Valldoreix, en el que vostès d'una manera majoritària han donat suport i, com no, volem retornar aquesta confiança millorant la prestació de serveis i la qualitat de vida dels valldoreixencs. Com l'MD més gran de Catalunya, continuarem liderant i treballant perquè les entitats municipals descentralitzades tinguin el reconeixement legislatiu que es mereix dintre del marc legislatiu català. A l'equip de govern de Puig hi han pres possessió dels càrrecs 6 vocals: Joan Rivera, Xavier Gavaldà, Joaquim Castelló, Susana Herrada, Laura Baldoví i Jordi Hortolà. Completen l'MD de Valldoreix Josep Maria Canals pel Partit Popular i Pau Alonso d'Iniciativa per Catalunya. Amb tots ells, el nou president Puig s'ha compromès a treballar en el marc del diàleg, una manera de fer que també pensa fer extensiva a les relacions amb Sant Cugat. Aquests principis comporten un compromís per part del consistori a l'hora d'obtenir un objectiu comú. Volem engrescar la ciutadania a participar d'una manera activa i compromesa en la vida política del nostre poble, superant el desencant que una part de la societat té de la política dels polítics. Hi ha moltes coses que han de canviar a la nostra vila. Volem un canvi en les maneres de tractar i enfocar els nostres problemes. Volem humanitzar les relacions amb els veïns. L'anterior presidenta de l'MD de Valldoreix, Montserrat Turull, no hi va ser present a l'acte per raons de força major. Sí van poder assistir, entre d'altres personalitats, l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, i el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder.